Dimecres es va celebrar a la sala de plens una xerrada informativa sobre la presència de porcs senglars al nucli urbà. Una iniciativa de la regidoria de Medi Ambient que tenia com a objectiu donar a conèixer la problemàtica actual i les possibles mesures d'actuació. L'acte, conduït pel regidor de Seguretat i Medi Ambient, Innovació i Projectes, Òscar Sunyer, va comptar amb la presència de dos experts en la matèria, com en Josep Maria López, cap de la secció de Biodiversitat i Activitats Cinegètiques del Departament d'Agricultura de la Generalitat, i Gregorio Mentaverre, del Servei d'Ecopatologia de Fauna Salvatge de la Facultat Veterinària de la Universitat Autònoma de Barcelona. Xavier Piñero, tècnic de Medi Ambient de l'Ajuntament, va començar la xerrada amb una explicació de la problemàtica actual, les causes i els perills que aquest fet comporta per a les persones. Algunes de les causes són la disponibilitat d'aliment, la reforestació i la falta de predadors a la zona, i els perills principals de la seva presència són els possibles accidents de trànsit, el perill d'atac a les persones, els danys a les instal·lacions i serveis i danys agrícoles. També va parlar del marc legal i de les mesures que es poden prendre, algunes inviables com l'alliberament al medi natural o els allotjaments en tancats que no estan autoritzats. La mesura més viable és la captura, el sacrifici i la incineració, unes mesures avalades pels experts. Pel que hem sentit en aquesta jornada, fa la sensació de que l'Ajuntament va pel bon camí, en el sentit de que ja està treballant en mesures tan preventives de la presència del senglar a dins de la ciutat com en el fet de, intentar intervenir en el problema que ara mateix hi ha amb alguns individus de senglar que ja s'han habituat a estar dins del municipi de Vallirana. Per tant, semblaria que estan en la bona direcció. La principal conclusió és que s'ha d'actuar a diferents nivells. Un nivell més preventiu, perquè no continuïn apareguent més senglars que s'habituïn a entrar en entorn urbà per buscar aliment. I d'altra banda, si ja tenim individus conflictius, realment, pel que s'ha vist en diferents estudis, aquests animals són difícilment recuperables pel medi natural, perquè ja han perdut una mica el seu instint de buscar aliment al seu hàbitat natural i s'han acostumat a un recurs fàcil a dins de la ciutat. Per aquest motiu, aquests animals, malauradament, si al final es comprova que són reincidents en la seva presència al medi urbà, i això evidentment representa un perill per la seguretat de les persones, malauradament, sàpiga menys o menys greu, s'han de retirar del medi urbà. L'administració de l'Ajuntament ha pres la decisió adequada, crec jo, que és quan té un problema puntual com és la possibilitat que un animal de la fauna salvatge com pot senglar pugui arribar a causar un dany, doncs ha de prendre una mesura d'urgència o d'emergència i aquesta és, a més, adequada a la llei, per tant, jo crec que sí que és la mesura adequada. En principi, si es constata que són animals habituats al comportament habituat a conviure amb els humans, amb els veïns, la recomanació és extreure'l de la població, extreure'l de l'hàbitat. I inevitablement, actualment, és mitjançant una captura i segurament un sacrifici. Josep Maria López va explicar la problemàtica de la superpoblació del senglar a Catalunya i es va centrar en el marc legal de les mesures que s'apliquen, en resum, en el moment en què l'administració detecta un problema major. En el cas de Vallirana, que la seva presència en zones urbanes suposa un perill per a les persones. Les mesures vigents en cas de porcs senglars habituats a les zones urbanes són les següents. Els animals habituats que realment causen problemes, aquests animals s'han de continuar capturant perquè generaran un problema. Poden arribar a produir ferines a la gent. Per tant, mesures que tenim, cases gràvides, xarxes, inclús arma de foc en algunes situacions. Per la seva part, Gregorio Mentaverre va explicar la problemàtica de la presència del senglar a través de 3 estudis. Algunes conclusions van ser la importància de reduir les fonts d'aliments per als senglars, promoure la caça selectiva, l'esterilització en poblacions reduïdes i posar en valor la carn de senglar i la seva comercialització. La xerrada, que va tenir una durada de 3 hores, va cloure amb un torn de preguntes.